donar-vos les gràcies a vosaltres per fer la difusió. Dir en definitiva que aquest treball és un plaer, és un honor i és una gran demostració de com tots els centres d'estudi, totes aquestes entitats que Barcelona, ciutat, provinent de tots els barris, han fet conjuntament aquest treball de recerca, ha permès ja des del seu inici amb l'exposició i avui amb la presentació d'aquest llibre, com això demostra que el treball entre tots, administracions públiques, l'Ajuntament, la Generalitat, les entitats, coordinades per aquest Institut Ramon Muntaner, que té la seu a Móra la Nova, que sembla que estigui molt lluny de Barcelona. I encara avui en dia ja podem treballar conjuntament i coordinadament les administracions públiques, l'Institut, que està a Móra la Nova, i les entitats de tots els barris de Barcelona. Aquest és el motiu de festa que avui ens porta aquí, en definitiva, no? de fer palpable que ens cal seguir explicant el nostre passat per ajudar-nos a posicionar-nos en el present i perquè amb aquesta forma de treballar afrontem el futur amb l'optimisme i amb les energies i ganes de treballar que hem de seguir avançant en la cultura. Molt bé, doncs moltes gràcies pel seu temps i continueu amb aquesta tasca que és molt important. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Ens trobem aquí amb el senyor Joan Àngel Frigola, president del taller d'història del nostre districte de Gràcia, i que parlarà una mica del llibre que avui han presentat aquí al Molino i a la vegada ens dirà una mica les seves visions o les seves objectius de cara al futur. Bé, el llibre que hem presentat avui, La setmana tràgica, motius i fets, és una mica la cirereta del pastís d'un conjunt d'activitats que vam organitzar a diversos centres d'estudis de Barcelona sobre el centenari de la Setmana Tràgica. Aleshores, el llibre recull una part d'aquestes activitats, que són, per una banda, les conferències que es van fer, la conferència inaugural, que es va fer al Saló de Cent, amb el llibre Moles, 5 conferències genèriques que es van fer als diferents districtes i barris de la ciutat, més 4 de territori que van organitzar alguns d'aquests centres d'estudis en el seu territori. Un va ser el taller d'història de Gràcia, que va fer una conferència sobre les altres setmanes d'escoles. També recull el llibre, per final hi ha el catàleg de l'exposició La Setmana Tràgica als barris de Barcelona, motius i fets, que és una exposició itinerant que es va inaugurar al setembre del 2009 a Gràcia, a la Biblioteca Jaume Fuster, i que ha anat recorrent tota la ciutat, els diversos barris de Barcelona, i també ha estat a disposició, i està de fet encara a disposició, dels centres d'estudis de Catalunya que vulguin tenir-la, i ja ha anat passant per diversos llocs. Que ha estat Ciutat de l'Ona fa un any passat. Hi ha un altre tipus d'activitats que també es van fer amb motiu de la celebració d'aquesta programació, que són itineraris. Són itineraris dels territoris. Hi ha 5 itineraris que es van crear i es van fer directament, i que ara s'han convertit en una programació d'itineraris que es posa a disposició de la ciutat, de les escoles i del públic en general, per explicar la Setmana Tràgica en aquests territoris: Montjuïc, Poble Sec, Sant Andreu, El Clot i Gràcia, i que és l'embrió d'una programació més gran que ja s'està treballant en fer alguns itineraris sobre la Guerra Civil, algun que és la Grècia, altres barris, i que també la idea és que s'hi puguin fer itineraris d'altres temes que puguin ser d'interès i posar a disposició de les escoles i de la Comunitat General de la Ciutat, com un producte més cultural, una proposta cultural més de la ciutat, sortida des dels territoris, des dels centres d'estudis de la ciutat. Doncs bé, moltes gràcies, que tingueu un gran èxit.